En aquest vídeo veurem 15 castellanismes que són molt freqüents en els parlants de català i que hem d'intentar corregir si volem parlar un bon català. El primer castellanisme és acera. Quan escolteu la paraula acera, ens estem referint a la part lateral d'una via urbana per on circulen els vianants. Doncs bé, en català no hem de dir acera. En català la paraula correcta és vorera. Anem a veure un exemple. Quan circulis en bicicleta, baixa de la vorera. Sí? Castellanisme número 2. Aclaració. En català no hem de dir aclaració, hem de dir aclariment. Un aclariment és una explicació que té l'objectiu de fer més entenedor allò que estem dient, el missatge que estem transmetent, d'acord? Per exemple, anem a veure un exemple. Gràcies als teus aclariments he entès finalment com puc programar la rentadora. Castellanisme número 3. Apretar. Apretar és un castellanisme que prové del verb apretar, en castellà, sí? Normalment, quan diem nosaltres erròniament apretar, fem referència a que estem exercint o volem exercir algun tipus de pressió física, sí? Depenent del context, en català no hem de dir apretar, és a dir, hem d'utilitzar un verb o un altre, d'acord? N'hi ha diversos de verbs i en alguns casos no són intercanviables, sí? En primer lloc tenim els verbs pitjar o prémer. Hem d'utilitzar aquests verbs quan estem exercint una pressió suau amb la punta del dit sobre alguna cosa, d'acord? Per exemple, pitgeu o premeu el timbre de casa, el botó de l'ascensor, el pedal del cotxe, la tecla de l'ordinador, d'acord? I també tenim, en últim lloc, el verb pressionar, que també s'utilitza bastant, i a vegades fins i tot s'utilitza no en un sentit de pressió física. Per exemple, l'oposició política pressionava el president perquè convoqués eleccions, d'acord? És com exercir una pressió, però no és física, no? En quart lloc tenim la paraula cana, que torna a ser un altre castellanisme. En català no diem cana, diem cabell blanc, sí? Cabell blanc. Per exemple, el meu avi té una bona mata de cabells blancs. Castellanisme número 5. Cuidado. És molt utilitzat, aquest el sentireu molt. No hem de dir cuidado, hem de dir compte o alerta, sí? Amb aquesta paraula el que estem fent és cridar l'atenció a algú perquè hi ha un possible perill o un possible error que algú està a punt de cometre, d'acord? Per exemple, compte, que hi ha un precipici just allà davant. O alerta, que hi ha un precipici just aquí mateix. 6. Enfermetat. Enfermetat és un mot que realment sona molt malament, d'acord, en català, però que tot i així s'utilitza, el podeu sentir perfectament, d'acord? En català hem de dir malaltia. Per exemple, l'ELA, l'esclerosi lateral amiotròfica, és una malaltia del sistema nerviós que ataca a les neurones. 7. Gasto. La paraula correcta és despesa. Què és una despesa? Doncs és l'acció de donar diners o diner per obtenir alguna cosa a canvi, d'acord? Un servei o un bé de consum, sí? Per exemple, aquest mes he tingut moltes despeses i m'he quedat amb el compte corrent gairebé buit.
8. Mando. Mando no és correcte. Hem de dir comandament. Què és el comandament? Doncs és aquell objecte amb el qual podem controlar algun aparell, algun vehicle, alguna màquina. Per exemple, el televisor. No? L'exemple seria: passa'm el comandament que vull canviar de canal. 9. Nòvio o nòvia. Quan diem nòvio o nòvia, ens referim a aquella persona amb la qual tenim un vincle sentimental, sí? De parella, un vincle de parella, d'acord? En català no hem d'utilitzar les paraules nòvio o nòvia, sinó que tenim diverses paraules, cadascuna d'elles amb un matís diferent, d'acord? En primer lloc, el xicot o xicota. És la teva parella, però amb la qual no tens una unió, diguéssim, matrimonial, d'acord? Per exemple, aquest gener farà 3 anys que el meu xicot i jo vam començar a sortir. També podem dir, en lloc de xicot o xicota, company o companya, o també podem dir, més senzillament, la meva parella. D'altra banda, tenim el mot nuvi o núvia, que sí que es refereix ja a la persona que contrau matrimoni o que està a punt de casar-se. Sí? Per exemple, la núvia portava un vestit blanc espectacular. Castellanisme número 10. Tonto. Tonto és un mot incorrecte que s'utilitza per anomenar una persona amb poc enteniment, no? o amb poc seny. Sí? En català hem de dir ximple o beneit. Sí? Per exemple, és tan ximple que ha intentat engegar el cotxe amb les claus de casa. O, no siguis beneit, s'estan aprofitant de tu. Castellanisme número 10. Tamany. Quan diem tamany, volem dir generalment el volum o la dimensió d'alguna cosa, d'acord? En català utilitzem diverses paraules segons el context. Utilitzem mida, per exemple, quina mida han de tenir els llistons de fusta, d'acord? Quina mida, en aquest cas, si han de ser molt grossos o molt petits, estrets, sí? O també podem utilitzar la paraula grandària. Normalment fa referència més a les dimensions d'alguna estança, sí? Per exemple, la grandària de la sala és de 150 metres quadrats. 12. Tenir que. Tenir que és un calc de la perífrasi castellana tener que i és una perífrasi d'obligació, d'acord? En català no hem d'utilitzar tenir que, mai. I jo crec que és el castellanisme que més s'utilitza en català, d'acord? Així doncs, hem d'utilitzar haver de. Per exemple, hem de pintar l'habitació i no pas tenim que pintar l'habitació. 13. A lo millor. A lo millor. És un calc del castellà a lo mejor, d'acord? I fa referència a aquesta expressió està indicant la possibilitat de que allò que es diu s'esdevingui, de que pugui passar, d'acord? Per exemple, a lo millor aquest cap de setmana plourà, sí? En català no hem de dir a lo millor, hem de dir potser o tal vegada, d'acord? El més corrent, el mot més corrent i més comú és potser, el que s'utilitza més, d'acord? Per exemple, aquest cap de setmana potser plou. Castellanisme número 14. Barco. El mot incorrecte, barco, fa referència a una embarcació de grans dimensions, generalment, d'acord? Una embarcació que va pel mar, sí? En català hem de dir vaixell. Per exemple, el vaixell va navegar pel Mediterrani durant 2 mesos. O hem anat a Mallorca amb vaixell.
I l'últim castellanisme del vídeo és la paraula ojalá. Ojalá és una exclamació amb què s'expressa el desig, no? de que alguna cosa passi. Sí? Ojalá demà guanyi el Barça. Sí? En català hem de dir tant de bo. Per exemple, tant de bo que demà el Barça guanyi el partit. O tant de bo que hagi aprovat l'examen d'anglès que hem fet avui. Bé, nois, ja hem acabat el vídeo. Fins aviat.